Hola, molt bona tarda. El ple de juliol de l'Ajuntament de Terrassa, amb l'excepció del Partit Popular, aprova donar suport a l'esport amateur català. Ho ha fet aquest dijous amb una proposta de resolució, però ahir a la tarda el ple també es van debatre i aprovar altres qüestions. Parlarem d'aquest ple, però també d'altres temes que avancem en titulars. La síndica municipal de Greuges de Terrassa va atendre un 30% més de casos al 2012. Han augmentat les peticions que fan referència a situacions de vulnerabilitat social com la pèrdua d'ajudes o els desnonaments. El president d'Abertis, Salvador Alemany, ha fet una xerrada davant d'empresaris locals. La ponència s'ha fet en el decurs d'una taula rodona organitzada per la Fundació Olof Palme al Teatre Principal. La temporada 2013-2014 de la Divisió d'Honor Masculina i Femenina d'Hockey començarà el 29 de setembre. Hi haurà una primera fase d'11 jornades que determinarà els 6 equips que lluitaran pel play-off. Comencem l'informatiu amb les notícies relacionades amb el ple d'aquest mes de juliol. Es va celebrar ahir a la tarda i una de les propostes aprovades més important va ser la consensuada pel PSC, Iniciativa i Convergència per recolzar els clubs esportius catalans davant les inspeccions de treball aprovades pel PP de Madrid. Els populars terrassens, però, s'han abstingut. El Partit dels Socialistes, Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa i Convergència i Unió han consensuat una proposta de resolució per mostrar el seu suport a l'esport amateur català davant l'acció de la Inspecció de Treball i la Seguretat Social sobre el personal col·laborador. Les formacions s'han felicitat pel recent compromís del govern central que Hisenda estudiarà l'excepcionalitat fiscal dels voluntaris dels clubs esportius. Tot i així, han alertat del particular risc que pot suposar aquesta regulació de treball sobre el teixit associatiu per les sancions que pot comportar. Han demanat que reconegui la tasca del voluntariat i han destacat la necessitat de trobar un encaix jurídic mitjançant el diàleg amb tots els implicats. L'objectiu que pretenen no és ni un tracte de privilegi pel món de l'esport, ni en cap cas, diria, amagar cap tipus de frau en la seguretat social. Res més lluny de l'objectiu d'aquesta proposta de resolució. El que pretenem és que reconegui una realitat de l'esport, el fet del voluntariat, del col·laborador, que és un element clau dels valors que acompanyen a l'esport i que això es reconegui jurídicament. La immensa majoria de persones que hi col·laboren en la realització de les activitats de l'esport amateur realitzen moltes més hores de treball que les compensacions puntuals que puguin rebre i els asseguro que no arriben ni molt menys al salari mínim professional. Fet que demostra la seva entrega per un projecte altruista i que fomenta la cohesió social. Hem de mostrar-los, doncs, el nostre suport i facilitar les obligacions que hagin de complir perquè puguin desenvolupar el seu projecte i no posar obstacles a la seva tasca diària, com sembla que està fent el govern estatal. El Partit Popular no ha donat el seu recolzament a la proposta per considerar que no és un tema sobre el que l'Ajuntament tingui competència. Hace referencia a cuestiones que no son de competencia municipal. Y por lo que respecta a esta, este ayuntamiento no puede decidir. O sea, para ustedes da lo mismo que lo mismo da. La segunda, y vuelvo a repetir lo que con el inicio, siguiendo el hilo argumentario sobre esto, el Ayuntamiento no puede decir, pero como saben, y lo acaban de confirmar a sí mismo, el Gobierno ya está con esta cuestión. ¿Quién es, en definitiva, quien sí puede decir sobre estas situaciones? Finalment, la proposta de resolució s'ha aprovat, però amb l'abstenció del Partit Popular. Al ple d'ahir també es va aprovar el compte general de l'Ajuntament de Terrassa de 2012. En la seva exposició, el responsable d'Hisenda, Alfredo Vega, ha defensat que es tracta d'uns comptes equilibrats i que denoten la solidesa financera del consistori, destacant un romanent de tresoreria de 425.000 euros. CiU i PP, però, s'han abstingut en la votació. El ple ha aprovat el compte general de l'Ajuntament de Terrassa, dels seus organismes autònoms i societats mercantils corresponent a l'exercici de 2012. En la seva exposició, el responsable d'Hisenda ha defensat que es tracta d'uns comptes equilibrats i que denoten la solidesa financera del consistori. Del conjunt de dades ha destacat un romanent de tresoreria de 425.000 euros. Entenem que mantenir aquest romanent de tresoreria positiu és un element clau de la nostra capacitat de pagament i també d'aquesta solidesa financera de la que parlaven.
Vega ha subratllat que l'equilibri és equiparable a la situació de la majoria de societats municipals. A més, el responsable econòmic ha destacat que Terrassa ha complert l'objectiu d'estabilitat pressupostària i està complint també amb els compromisos del pla d'ajuts que va haver de sol·licitar per acollir-se a les mesures de flexibilitat del govern. D'altra banda, el tinent d'alcalde ha remarcat que l'Ajuntament compleix el pagament a proveïdors a 30 dies i sobre l'informe de fiscalització ha valorat que el resultat és positiu, que ha millorat respecte a l'exercici anterior i que continuaran recollint aportacions per superar el grau d'eficiència i transparència els propers anys. Convergència, Unió i el PP, però, s'han abstingut en la votació per considerar que la situació econòmica de l'Ajuntament no és tan bona i que es podria millorar. Nosaltres entenem que la situació econòmica de l'Ajuntament no és bona. Dit això, el nostre vot serà el mateix que la Comissió Especial de Comptes, el nostre vot serà d'abstenció. I serà d'abstenció perquè no podem donar suport, a part de que sigui, amb independència de que sigui, com deia abans, un expedient formal, tècnic, no podem donar suport, i amb això serem reiteratius amb el que hem exposat en aquest ple en altres ocasions, a uns comptes que en definitiva són conseqüència directa de la formulació d'una banda i de la gestió d'una altra, d'un pressupost que no és el pressupost que el grup municipal del Partit Popular hauria formulat. I a banda d'això, d'aquest recorregut de millora amb els comptes, doncs en aquest cas del patronat i del compte general de l'Ajuntament, sí que un apartat diferent també hem de fer en valoració de les societats municipals. Més enllà de les pèrdues, que avui doncs, no toca examinar doncs, el que és el pressupost i el resultat de les mateixes, sí que és cert que al marge doncs, dels processos d'auditoria que ja tenen, hi ha determinades comptes que no estan sotmeses, com així passa amb l'Ajuntament, a un control posterior. Els dos grups de l'oposició han destacat la qualitat tècnica de l'informe, així com la quantitat d'informació aportada. On sí que s'han posat d'acord tots els grups ha estat en recolzar una proposta de la Federació de Veïns de Terrassa per augmentar l'assessorament de l'Ajuntament en temes relacionats amb les participacions preferents. Una proposta de la Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa sobre les participacions preferents s'ha convertit en acord de Junta de Portaveus en el ple municipal del mes de juliol. Totes les formacions polítiques han recolzat un text que concreta la necessitat d'incrementar els mecanismes d'assessorament de l'Ajuntament als ciutadans sobre aquest producte financer d'alt risc i mitjançant un treball conjunt i consensuat amb la FAB. El document també exigeix a les entitats financeres de Terrassa que informin per carta tots els clients de les característiques i riscos d'aquests productes amb un llenguatge entenedor, així com dels mecanismes perquè el capital invertit sigui retornat. L'acord també reclama als bancs de la ciutat que rescabalin pel perjudici provocat i proposa als seus directius que renunciïn a cobrar les indemnitzacions, així com destinar aquests diners a ajudar els afectats. Finalment, la proposta veïnal assumida pel consistori subratlla la necessitat d'estudiar les deficiències del sistema que va provocar la incorrecta comercialització d'obligacions subordinades i participacions preferents, així com depurar les responsabilitats que se'n derivin a tots els nivells. I les propostes que no han prosperat han estat les impulsades pel PP i CiU per promoure l'activitat econòmica. Els populars demanaven que es bonifiqués un 30% la tarifa per la instal·lació de terrasses de bar i els convergents millorar les condicions de lloguer dels espais disponibles al parc audiovisual per a la instal·lació d'empreses. L'oposició ha presentat al ple dues propostes de resolució en l'àmbit de la promoció econòmica. Cap de les dues, però, ha prosperat. D'una banda, el PP ha demanat que es bonifiqui un 30% la tarifa per la instal·lació de terrasses de bar i un 20% acumulable al cas anterior si es tracta d'inici d'activitat i per creació d'ocupació. Això afavoriria a la instal·lació d'aquestes terrasses i la consolidació d'aquelles que ja existeixen i també, encara que sigui petit, un alleujament de la pressió fiscal dels professionals d'aquest sector de la nostra ciutat. Creiem que amb aquesta mesura es pot donar vida a diferents zones de la nostra ciutat i ajudar al sector serveis i, per tant, a la dinamització econòmica de la nostra ciutat. La iniciativa no ha rebut el recolzament ni de Convergència i Unió ni de l'equip de govern. La coalició nacionalista s'ha abstingut per considerar que aquesta qüestió s'ha de tractar en el debat d'ordenances. Creiem que no és el moment del debat, ja ho hem traslladat més d'una vegada en aquest ple. Ells fan determinades crítiques amb determinades propostes, però sembla que també el que és l'ordre del debat de pressupostos i el d'ordenances, doncs sembla que no el vulguin respectar. No sé què pretenen amb aquesta proposta, suposo que agafar un compromís abans d'hora, i nosaltres els emplacem, en aquest cas, com ja hem dit més d'una vegada també, en aquest ple, en el debat d'ordenances, doncs, per parlar d'aquestes bonificacions.
L'equip de govern hi ha votat en contra per coincidir amb Convergència i Unió que aquest no és el moment de debatre aquest tema, per considerar que la mesura tindria poca incidència en el sector i, a més, seria poc equitativa. Nosaltres, quan estem, se li posa un tribut a les terrasses, és per una ocupació de la via pública, igual que es posa un tribut a molts serveis dins de la ciutat. Els propis vehicles paguen també per ocupació de la via pública, els guals paguen per la via pública, i jo dic, per què bonificar uns? Per què, per exemple, no bonificar a la gent del Mercadal? Ho podrien demanar en la mateixa raó. Per què no demanar als comerciants que ocupen una plaça en el mercat de la... perquè estarien en la mateixa raó. D'altra banda, Convergència i Unió ha proposat al ple millorar les condicions de lloguer dels espais disponibles al parc audiovisual per la instal·lació d'empreses. La formació ha explicat que l'objectiu és incentivar l'ocupació d'aquest espai, impulsar la tasca dels emprenedors i generar ocupació. Intentar fer una sacsejada forta davant de la constatació que tot aquest espai immens del sanatori de patrimoni audiovisual, de patrimoni municipal de Terrassa, doncs té recorregut, hi ha marge per fer-hi noves coses, oferir-lo en els emprenedors de Terrassa per crear llocs de treball. Aquesta seria bàsicament els elements d'aquesta equació que els plantegem i diguem-ne que seria relativament senzill de resoldre aquesta actuació. La moció ha rebut el recolzament del PP per considerar que pot incidir positivament en la situació econòmica de la ciutat. Des del grup municipal de Partit Popular donarem suport a la proposta presentada pel grup municipal de Convergència i Unió. Insistim, perquè entenem que des d'aquest Ajuntament tenim eines, competències suficients com per poder millorar la situació econòmica de la nostra ciutat i, per tant, votarem a favor, toqui o no toqui el debat, votarem a favor de qualsevol mesura i en qualsevol moment per millorar la situació econòmica de la nostra ciutat. L'equip de govern, però, no ha acceptat la proposta. El responsable econòmic assegura que ja s'estan portant a terme aquesta i moltes d'altres mesures. Si ens endinsem amb aquesta proposta i intentem aplicar tot allò que es demana, hem d'ordenar el propi acord, no? L'acord que avanço que votarem que no, perquè és el que estem fent i estem fent molt més del que es pretén acordar aquí. I per això dic que potser necessitaríem molt més espai pel que fa al temps per exposar totes aquelles accions que s'estan duent a terme i fins i tot en el concepte que puguem entendre com concepte lloguer. Finalment, la proposta de Convergència i Unió no s'ha aprovat. Un altre tema que ha tornat a debatre's al ple és la instal·lació de càmeres de seguretat. Convergència i Unió s'ha unit a les anteriors demandes del PP per demanar que s'instal·lin, però el govern s'hi oposa a aquesta mesura. El debat sobre la idoneïtat d'instal·lar càmeres de videovigilància a Terrassa s'ha vist ampliat en aquest ple del mes de juliol, ja que tant el Partit Popular com Convergència i Unió han presentat mocions sobre aquest tema. El Partit Popular, tal com havia anunciat, ha apuntat un nou emplaçament on instal·lar càmeres. Aquesta vegada el lloc proposat ha estat la plaça de la Immaculada al barri d'Ègara, on també ha suggerit que s'ampliï la presència policial. L'equip de govern ha tornat a oposar-se a aquest sistema i Convergència i Unió s'ha remès a la seva pròpia proposta, on ha demanat que el Consell Municipal de Seguretat elabori un estudi sobre el grau de vandalisme i incivisme a la ciutat, barri per barri, i determinar la necessitat d'instal·lar càmeres. Des de la perspectiva del nostre grup, és molt ponderada i hem anat amb molta cautela a l'hora de proposar la instal·lació de les càmeres com un element més per millorar la seguretat de la nostra ciutat. Estem debatent una de les possibilitats per garantir el dret dels ciutadans a tenir un entorn més segur. Amb la nostra proposta, també volem garantir que, malgrat la instal·lació de càmeres de videovigilància, hem de preservar el dret a la intimitat de les persones. Tot i considerar necessària la instal·lació de càmeres de videovigilància, tal com ha expressat en nombroses ocasions, el Partit Popular s'ha abstingut en la proposta de Convergència i Unió. Creu que encarregar l'estudi al Consell Municipal de Seguretat és inoperatiu. A més, critica la coalició per intentar bloquejar la tasca del seu grup. El que diríem de fair play en política, el que poden ser bones maneres en política, és indubtablement desitjable, però no és normativament exigible. I per tant, tampoc ha d'estranyar, i considero que correspon fer aquesta reflexió aquí, que el grup municipal precursor en esmenar les propostes de resolució d'altres grups, Convergència i Unió, també sigui el grup precursor en fer per escrit, i aquí utilitzaré una expressió del senyor Rull que va utilitzar en una època, però aquí estem parlant en fer per escrit oposició de l'oposició. Potser sí que finalment tenim un tripartit municipal a Terrassa.
Tal com ha dit en plens anteriors, l'equip de govern defensa que Terrassa és una ciutat raonablement segura i que no comparteix el model proposat. El govern també ens preocupa l'incivisme, també ens preocupa el vandalisme, ens preocupa protegir la ciutadania, prevenir la comissió de delictes, prevenir la comissió d'actes vandàlics, protegir el patrimoni municipal, identificar i detenir els responsables d'aquests actes, però la instal·lació de càmeres no és la solució. La normativa, recordo, parla del principi de proporcionalitat i de l'existència d'un risc raonable per la seguretat pública. Una cosa és allò que passa i una altra la percepció que en tenim. I la percepció és subjectiva i depèn de moltes coses. Entre d'altres, depèn de la informació que ens arriba. I si algú va repetint que hi ha més comportaments incívics que mai, alguns gairebé ridículs, i el senyor Turmo ha fet un llistat, alguns gairebé ridículs, creix la nostra percepció de conflictivitat social. Finalment, els populars s'han abstingut en la proposta de Convergència i Unió i els nacionalistes han fet el mateix amb la del Partit Popular. L'equip de govern hi ha votat en contra. La síndica de Greuges de Terrassa ha fet balanç del 2012, un any on el nombre de casos va incrementar-se un 30%, sobretot els relacionats amb les problemàtiques socials, com desnonaments o participacions preferents. La síndica municipal de Greuges de Terrassa ha fet un balanç de l'actuació feta el 2012. La institució local, que defensa els drets i les llibertats de la ciutadania, ha atès un 30% més de casos que l'any anterior, concretament 228. El total d'actuacions també puja, ho fa un 7%. Són un total de 1.736. El síndic té la potestat de fer recomanacions a l'Ajuntament en aquells casos que creu que no s'ha actuat correctament. El 2012 n'ha fet 32, 16 d'aquestes han estat acceptades. La síndica revela que en les peticions d'ajuda dels ciutadans hi ha hagut un increment important dels que fan referència a situacions de vulnerabilitat social. I ha sigut un any bastant complex per nosaltres, per la nostra oficina, perquè hi ha hagut molts assessoraments de gent que pateix o ha patit problemes com tipus desnonaments, problemes sobretot de demanar informació sobre les participacions preferents, també a mitjans de l'any 2000, o sigui, cap a finals del 2011, hi va haver molta quantitat de gent que se'ls va retirar el pagament de la renda mínima d'inserció. Aquests assessoraments, que no són competència del síndic de Terrassa, són derivats a altres organismes. La síndica també ha mediat per aconseguir ajudes a aquelles persones que, havent donat la seva vivenda en dació en pagament, es veien obligades a pagar l'impost de plusvàlua. Molts ajuntaments, entre ells Terrassa, van decidir que totes les persones que tenien que pagar l'impost de plusvàlua, que és un impost que representa que ve per una normativa superior a les ordenances, l'han d'aplicar. Però llavors què fan? Estudien cas per cas i aquelles persones que no poden pagar aquest impost de plusvàlua, llavors se'ls dona una ajuda i a través d'aquesta ajuda de serveis socials queda l'impost pagat. La síndica ha atès 98 greuges de la seva competència. Segueixen sent gran majoria els referents a multes de trànsit, amb 35, seguit dels de taxes, impostos, intervenció social, normativa urbanística i altres. Amb la presentació d'aquestes dades, la síndica ha aprofitat per estrenar compte a Twitter. Finalment, s'ha arribat a un principi d'entesa mútua de Terrassa. Direcció i comitè d'empresa han tancat un preacord aquest dijous, un document que els representants dels treballadors qualifiquen de mal menor. Els treballadors de Mútua de Terrassa han tancat un preacord amb la direcció de l'empresa. Així es desprèn de la reunió que les dues parts han mantingut aquest dijous. De fet, el termini de negociacions expirava avui mateix. Des del comitè d'empresa qualifiquen l'acord de mal menor. La direcció de Mútua preveia fer un ajust econòmic que superava els 13 milions d'euros. Amb aquest principi d'acord, la retallada es quedaria en 10 milions. Si accepten, els treballadors veuran ampliada la seva jornada laboral en 30 hores, el que representaria 4 dies més de feina a l'any, un fet que, segons els responsables del comitè, implicarà l'eliminació d'alguns contractes eventuals. D'altra banda, la proposta d'acord també inclou una retallada salarial del 6,3%, entre altres mesures. En canvi, els treballadors mantindrien els 5 dies que els correspon del segon període de vacances. Ara els punts de l'acord s'explicaran als treballadors en l'assemblea als diferents centres de Mútua Terrassa. Serà el proper dilluns. El següent pas seria una votació entre la plantilla per donar el vistiplau a l'acord.
Si fos així, a partir de dijous de la setmana vinent, es començaria a redactar el nou conveni entre els treballadors i la direcció de Mútua de Terrassa, un acord que estaria vigent fins al 31 de desembre de 2013. Malgrat això, i degut al període d'ultraactivitat, el nou conveni podria allargar la seva vigència fins l'any 2015. Salvador Alemany ha passat aquest dijous per Terrassa. El president d'Abertis ha participat en una taula rodona organitzada per la Fundació Olof Palme, un acte on Alemany ha parlat als empresaris sobre com afrontar la situació de crisi. El president d'Abertis, Salvador Alemany, ha fet una xerrada davant d'empresaris locals en les que ha donat algunes claus, tal i com ha dit, no pas per resistir la crisi, sinó per saber com tornar a començar. La ponència s'ha fet en el transcurs d'una taula rodona organitzada per la Fundació Olof Palme al Teatre Principal. Alemany ha transmès un missatge optimista i ha dit que l'empresari s'ha de centrar gairebé exclusivament en el seu projecte, independentment de les males notícies macroeconòmiques que arriben cada dia. Tota la crisi és asimètrica, no és igual a tots els països del món, ni és igual per tots els sectors, ni és igual per totes les empreses. Aquell que és capaç de llegir la seva pròpia realitat i pot arribar a identificar el seu propi mercat, no té per què viure tan afligit, diríem, per la crisi. El president d'Abertis considera que per créixer és imprescindible capitalitzar-se per guanyar dimensió, trobar nous mercats i aconseguir més innovació a través de la recerca de nou talent. Alemany també ha recalcat que no es tracta de tornar al 2007. I recuperar-se vol dir tornar a créixer. I tornar a créixer no serà amb una velocitat que ens porti ràpidament al 2007, vull dir, alguns hi arribaran fins i tot molt aviat, potser, però d'altres potser no hi arribaran mai. Tant se val. El que convé és que el projecte tingui capacitat de desenvolupament. A la taula rodona també hi han assistit el tinent d'alcalde de Promoció Econòmica, Amadeu Aguado, i el secretari general de la Fundació Olof Palme, Enric Vivó. La campanya Mafre Cuidem el teu vehicle ja ha realitzat 45 revisions gratuïtes a Terrassa. La campanya, que va començar el dimarts i finalitza aquest dissabte, busca impulsar una actitud de seguretat entre els conductors catalans, així com de responsabilitat i compromís amb el medi ambient, mitjançant un adequat manteniment del vehicle. Cuidem el teu vehicle consta d'una revisió pre-ITV d'uns 20 minuts que té lloc a una carpa instal·lada al Parc dels Catalans. Els mecànics revisen els llums, els pneumàtics, les llunes, els gasos, les avaries electròniques i l'airbag, entre altres aspectes. Per fer la revisió, s'ha de fer una sol·licitud prèvia a través de la pàgina web mafrevisitatucotxe.com. Després de Terrassa, la campanya visitarà Sabadell, però no serà fins al mes de setembre. Amb les fetes a Terrassa, Mafre ja ha revisat uns 225 vehicles a tot Catalunya. Que ningú passi gana, l'Associació d'Artistes Visuals de Terrassa ha donat ajuda directa per a aquest projecte contra la fam el 50% dels diners obtinguts amb la seva exposició Format Domèstic. Amb aquests diners, l'ONG Vallesana ha pogut comprar productes al gros mercat de Terrassa per al seu banc d'aliments, que es trobava amb pocs recursos. Aquesta és la segona vegada que l'Associació d'Artistes Visuals organitza aquesta mostra solidària. En aquesta ocasió, més d'un centenar d'artistes hi han participat donant les seves obres per poder exposar-les i vendre-les. Aquest any totes les obres s'han venut. La iniciativa forma part del projecte Que ningú passi gana d'ajuda directa, una campanya que vol cobrir les necessitats bàsiques de famílies de Terrassa i Sabadell i alhora ajudar aquestes persones a buscar feina o ajuts dels serveis socials. Agrair també la feina que hem fet tots plegats. Els artistes que han col·laborat, doncs, els agraïm tant ells com nosaltres i esperem que l'any que ve tornem a fer aquesta iniciativa i a veure si podem engrescar la gent que compri més obra, que es motivi tant per l'art com per ajudar a la gent que ho necessita. Ja es coneix el calendari de la divisió d'honor masculina i femenina d'hoquei per a la propera temporada. La Federació Espanyola d'Hoquei l'ha fet pública. La Lliga començarà el 29 de setembre i presenta força canvis en el seu format.
La Federació Espanyola d'Hoquei ha donat a conèixer el calendari de la divisió d'honor masculina i femenina per la temporada 2013-2014. Una competició que comença el 29 de setembre i amb canvis en el seu format, ja que hi haurà una primera fase d'11 jornades que determinarà els 6 equips que lluitaran per entrar al play-off i els 6 que no baixaran. En categoria masculina, l'Atlètic debutarà a casa davant el Complutense, mentre que el Club Agara viatjarà a Sant Sebastià. El primer desplaçament dels de Roger Pallarol serà a Canàries, mentre que els de Patricio Kenan debutaran a casa contra el Tenis. Pel primer clàssic haurem d'esperar el 9 de febrer, al Pla del Bonaire, en una recta final amb els plats forts de la Lliga. En la penúltima jornada, la Gara visita el Polo, mentre que l'Atlètic rep el Club de Campo. En l'últim partit es veuran les cares amb els dos nouvinguts, Sardinero i Jolaseta. A la competició femenina, Atlètic i Club Deportiu Terrassa debutaran a casa contra Taburiente i Real Societat, respectivament, mentre que el Club Egara ho farà al camp del Júnior. En la segona jornada, les de Can Sales repetiran com a locals enfrontant-se al Polo, les del Pla del Bonaire rebran el Club de Campo i el conjunt de les Pedritxes es desplaça a Madrid per jugar contra el San Pablo Valdeluz. El primer derbi arribarà a la quarta jornada entre Egara i Club Deportiu Terrassa. L'equip d'Adrian Luc serà l'únic que jugarà a casa a l'últim partit de la primera fase, mentre que les noies d'Alejandro Ibarrena i Oriol Fèlix ho faran fora. La segona volta tindrà dos grups. Només els quatre primers classificats entraran al play-off pel títol, mentre que el grup per la permanència, els tres últims perdran la categoria i el quart per la cua jugarà una promoció. Uns canvis obligats per la reducció de la Lliga a 10 equips de cara a la temporada 2014-2015. I la gran cita esportiva d'aquest estiu és el Campionat del Món de Natació, que comença avui a Barcelona amb la cerimònia inaugural. Aquest dijous la delegació espanyola es va fer la foto oficial de grup i també per disciplines al Palau Sant Jordi. Recordem que Terrassa estarà representada en aquest Mundial pels waterpolistes Ricard Alarcón i Iñaki Aguilar, jugadors del Club Natació Terrassa i també pel nedador de natació Albert Puig. A les banquetes, la nostra ciutat també compta amb dos agarencs, el seleccionador masculí de waterpolo, Rafa Aguilar, i l'ajudant de Miki Oka en l'equip femení, el també terrassenc Jordi Valls. Precisament diumenge la selecció femenina farà el seu debut, Alarcón i Aguilar ho faran dilluns, mentre que Puig no s'estrenarà fins al dia 31. Serà en un Sant Jordi on aquest dijous ja s'han pogut veure els primers entrenaments d'algunes de les delegacions participants. Doncs amb aquest apunt esportiu sobre el Campionat del Món de Natació ens acomiadem. Nosaltres arribem al final, però saben que tenen més notícies al terrassadigital.cat, al Facebook i Twitter i també a la ràdio municipal, al 95.2 de la FM. Gràcies per la seva atenció i que passin un bon cap de setmana. Vagi molt bé.